Un poble assetjat, un heroi ferit, però l'esperit de la resistència no es doblega. Enmig de la devastació, Barcelona es prepara per un combat final, l'últim alè de llibertat. L'any 1714, Barcelona resisteix amb la determinació d'un poble que es nega a caure. Rafael Casanova, amb la bandera en alt, lidera els seus homes cap a una lluita desesperada. No és només una ciutat, és la llibertat mateixa la que es defensa. El rugit dels canons ressona en l'aire, els defensors es llancen sense por contra un enemic aclaparador. Cada pedra, cada racó és una trinxera. La sang es barreja amb la pols de les muralles caigudes, però el coratge dels catalans no flaqueja. Casanova, ferit, observa la ciutat enfonsar-se. L'enemic guanya terreny, però la seva ànima no es rendeix. Encara que caiguem, pensa, el nostre sacrifici perdurarà. Barcelona cau, però la lluita pel record comença. Segles després, la flama que va néixer en la derrota segueix viva. Un poble que recorda no és un poble vençut. Les banderes s'alcen cada 11 de setembre en memòria d'aquells que no es van rendir, d'aquells que van sembrar el futur amb la seva sang. La Diada Nacional de Catalunya és més que una commemoració. És el ressò d'un poble que mai va abandonar el somni de la llibertat. Cada any, la història es repeteix, el passat viu en el present, i l'esperança d'un futur lliure mai s'apaga. Si t'ha agradat, subscriu-te i dona m'agrada.